La gallina poni cana, pon 10 ous cada setmana. Poni un, poni dos, poni tres, poni quatre, poni cinc, poni sis, poni set, poni vuit, poni nou, poni 10. La gallina de la Seu diu que amaguis aquest peu. Cada dia al dematí canta el gall quiquiriquí i la gent mitja dormida es desperta de seguida. Cada dia al dematí